a un últim capítol. Mateix setup, Mateix setup, com podeu veure. Igual. Estem gravant literalment avui des d'un zulo d'ETA, perquè sembla... Tio, que és el meu pis. És el pis del Miquel. A partir de demà ja no. I us estareu preguntant tots, què ha passat? Per què està aquesta gent de cop aquí? Per què tenien un plató tan guai? No m'ho feu explicar a mi. Amb tanta... No Que li em calento. Tanta No producció. em tibeu de la llengua, No el tibeu. Bueno, hola a tots els nostres cinèfils i cinèfiles, que sé que ens heu trobat molt a faltar, perquè fa molt que no pengem capítol, no? Fa quan que no pengem capítol? Més d'un Moltíssim. mes. Més d'un mes. Thunderbolts. Crec que l'últim és de Marvel Thunderbolts. Que no l'havia vist. Ah, Ja l'he vist. És d'abril. És d'abril, Imagina't. I estem a finals de juny gravant aquest últim capítol. Què ha passat? Bueno, primer de tot, Pau Bel, deixa de beure birra. Com estàs? Què? No és birra. No, perdó. Deixa de beure suc. Avui És ens suc. patrocina Estrella d'Am. Vinga. Mireu on hem arribat, família. Tu com estàs, Pau Bel? Em trobo molt bé. Estàs bé? És que estem molt més còmodes, no? Molt En aquest sofà. tranquil. Jo ho he dit. Estem molt més tranquils, ens veurem molt més relaxats avui. Sí, sí. Carles Muñoz, com estàs? Estic. Estàs directament, no? Existeixo. No cal reflexionar més sobre la vida, no? És que no fa falta. Per què? Opines que se li ha de donar moltes olles a com estàs, a on vas, No qui fa falta. ets? Si estigués malament, què passa? No puc fer el programa? Oi que sí? Molt bé, tio. És Però veritat. no estaràs malament. No, estic molt bé, estic molt bé. Pues perfecte. L'únic que, bueno, el que deia, el del canvi de plató, bueno, anem a fer... Primer anem a parlar com El que està el puguem. Miquel, no? Perquè... Què, te la pela com està el Miquel, a tu o què? Sí, tio. Ets d'aquest tios o què? Sempre Pregunta-li com està el Miquel. Sempre que allà m'en bat. Pots passar-me a mi el, De baix el bo d'en Carles. del presentador? Fes tu de presentador. Ara li preguntes com està el Miquel. L'integrant més important possiblement de Frame, Sí, a lo perquè- tècnic, això Si 100%. no estaríem aquí parlant ara mateix. A lo producció també, perquè és la seva casa. I en quant a intel·lectualment i en quant a bellesa també. Miquel Joder, Munar sí, bellesa. Ai, joder. I salut. i salut, bueno, això ja- salut això ja és més complicat. No, home, no. És broma. De puta, m'acaba de gordo. Miquel Munar Pissat, home, no. com estàs? Bien. No, però Cansat. Tot per un bien, eh? raona la teva resposta. Vale, raons la meva resposta. Estic molt bé, tenc ganes de vacances ja. Venim de vacances, per si no ho Venim sabeu. de vacances. Que venim de passar un fin de molt xulo a la Costa Brava, on el... Bueno, xulo per alguns. Sí, sí, molt xulo, eh? El Pau no va poder venir. No, jo m'ho vaig passar molt bé. Però el Pau no té FOMO, és un home que no té FOMO amb aquestes coses, llavors li és totalment igual. Això és una cosa El bona. Pau ja pot venir més i regalar diners, que estaria Que com... li és jo estic a totalment casa igual. veient una pel·li, en plan, estic chill. És el glitch més gran que hi ha hagut en el món, però alhora li suda, llavors no és el glitch. És que, perquè entengueu, el Pau és una persona que s'ha vist Era totes les Blitz, pel·lis no? de Missió Impossible i se les ha vist des del mòbil en latino, o sigui... És com que se la pela tot, el Pau. Si té aquest plan, per què ha de venir a la Costa Brava? Exacte. Sí, exacte. Si està veient a Ethan Hunt, Ethan Hunt. Ojo, Missió Impossible i Garfield. I Garfield, la 1 i la Garfield 2. en latino, South- també. Bill I Murray. South Park. en Per què latino. només mires coses en latino? És que i a sobre va de Brasil, i normalment també va d'Argentina. Tens alguna cosa en latinos o En no? latino m'he vist a Missió Impossible. Vale, vale. Resta me'ls he Però vist i en South latino. com parla el Tom Cruise Bueno, en latino? South Park és veritat. Vas dir que era millor en South Park latino. és que és molt bon en latino. Fes una... No, però dic, imita una mica el Tom Cruise en Conya acaba de latino. fer? El Tom El Cruise Pau no és. va piripi de Pensava que suc. volies el Carmen. Com parlen a Missió Impossible en latino? Ethan. Ethan, tenemos un problema. No, però en latino, cabrón. Però això no és latino, això és castellano. Oh, sí, ¿por qué no? Això és castellà. No sé. Això és d'Albacete. No he notat l'accent, jo. Tenemos una misión. Es molt... Era el gato con botes, de cop. Tenemos una misión. Ethan Hunt. De cop s'ha fumat 4 Malboros al Pau, eh? Bueno, És que el va fumar. Pau té contactes a Sud-amèrica. Molt. Coneixes peruanos, coneixes... Colombianos, chilenos, argentins... Acabem de descobrir que el Pau és De mig Guatemala, latino. també. Jo soc guatemalteco. Clar, Bel és un cognom que ve de Bolívia. D'on? De Bolívia. Pol. Sí. Pol, Pol, Bolívia. Bolívia. No, sí, sí. Hòstia, quin xiste Pau, més estem dolents descobrint avui, moltes coses de tu avui, tio. Sí? Quin Qui ho capítol, diria? eh? Qui ho Bueno, diria? està sent un capítol que, bueno, que és... Si ens voleu, si vosaltres voleu... Que la penya està pensant ja, a veure quan arriba ja, que acabi ja l'hora, sisplau. De què anava aquest Pues podcast? se us quedarà curta l'hora, així de clar us ho dic. Clar, clar. Pots ficar Acabarà un link. l'hora i direu, que no dura 4? I què faig jo ara amb la meva vida? Pues el tornes a veure. Pues el tornes a veure. Exacte. I et tornes a veure els altres, que Exacte. possiblement no els has vist. Tornem a ubicar-nos on estem. Últim capítol de temporada. És un dia molt trist. I per què és un dia molt trist? Pues perquè fins setembre l'any que ve no ens tornarem a veure, família. Oh. I... Literalment. Oh. No, bueno, potser ens veiem per fer pàdels, no? Sempre diem de fer pàdels, però mai els fem. Futbols. Però per anar a Mallorca. El Miquel 100% no. El Miquel Per anar a Mataró. Ojalà vingués a Mataró. Fem una Les quedada a Santes. Mataró. Jo vaig a Una Mataró. quedadeta. Vale, fem una petxanguita Anem a les a Santes. Rocafonda. A Ok. les Santes també podríem anar. 0-3.
Bueno. Amb el micro no sé fer-ho. Jo he fet així per la Acaba puta de fer cara. Gang Sign de Mataró. Mataró, motherfuckers. Mataró, 400. Per què ens ha costat tant estar aquí i per què estem aquí? Que és la pregunta, per què estem al pis del Miquel? Pues començo jo. Primer anem a repassar el que ha passat aquestes últimes setmanes, les repasso molt ràpid i després les comentem. Primerament de tot, nosaltres vam gravar l'últim capítol de Thunderbolts, va sortir molt bé, estem contents molt d'aquell capítol. És el Exacte. capítol que més s'ha apropat a 100 visites a YouTube. Shout-out a l'Eric. Shout-out al nostre company Eric, que va venir i gràcies a ell, perquè és guapo, jo crec que la penya ha fet clic. I estava al mig, el tio. Estava al molt ben mig, amb col·locat, aquella tot. pedazo veu, va ser increïble aquell capítol. I després ens trobem que la Universitat de Barcelona, que és la nostra universitat on estudiem comunicació audiovisual, una gran carrera que ens portarà a ser tots creador de continguts de braves, pròximament. Clar, tu acabaràs i seràs comunicador audiovisual. Serem Sí. comunicadors audiovisuals. comunicarem. Què et serveix això al currículum? Per fer de community manager. Per ser tiktoker, bàsicament. Exacte. Bueno, Portar xarxes. Portar xarxes de restaurants, de... per anar al pica-pica. Ara és quan m'està veient el del pica. Les meves pràctiques són el pica-pica, que és fer fotos amb hamburgueses. Les fotos que veieu a la carta allà de Seran teves. Dius, hòstia, quina bona pinta, no, aquesta hamburguesa? Així va començar Stick, Seré jo, bro. Sí. Igual no, la teva hamburgueseria. La meva il·lusió de les pràctiques és que un cop acabi de fer les fotos pugui zampar. No has dit que estaves a dir. Però això és plàstic tot, no? Quan fas fotos. Estic a dieta, sí. És plàstic tot quan fas fotos, no? Coses, utilitzen productes Pues d'aquest... m'ho zampo igual. Malament. Ja que estic aquí, m'ho zampo. Ah, que Amb no em bona pagueu, pinta. que no em pagueu. Dona'm l'hamburguer Toma. aquesta en plàstic. Bueno, tornem al conyo on estava. Fent el repàs. La UB decideix, la nostra universitat, la nostra carrera, ens diu que al plató on gravàvem tan xulo i tan maco, que ja no gravarem més. Bàsicament van dir que pues, no hi havia recursos, no hi ha material, i que si no som un projecte d'una assignatura, és això, no? Ambulàncies. Bueno, sí, ambulàncies GA. Si no som ambulàncies, bàsicament. Botifarres i monges. Botifarres bueno, són treballs que hem vist nosaltres. Si no som això, no podem gravar dins del plató i ens fan fora. El Miquel intenta gestionar-ho. Explica, Miquel, com ho vas intentar gestionar. Una vegada ens van dir que mos feien fora, ja vaig intentar anar a la vicerectora i dir-li m'heu cancel·lat el projecte, per favor, em fa molta il·lusió. Sí. I m'ha dit... Que trist. Turn down for what? Heu començat malament, això no us haurien d'haver deixat fer mai. Va dir Ui, això? Sí. Uau, Això no ho m'acabo sabia. d'enterar jo també. I Joder, macho. bàsicament m'ha dit Sí, va dir que ojalà no existís Premo Frame. Ja, tal qual. Sí. Va dir que... Per Clar, resumir. nosaltres vam agafar el vacío legal de com reservar, com si fos una assignatura, bueno, com que els de plató... No varen demanar assignatura, tampoc. Simplement els de plató estaven més chill i ens deixaven fer-ho. Però és algo que s'ha fet des de sempre. O sigui, inclús hi ha exalumnes Sí, que però- venen a gravar al puto plató. I a Llavors, fer-se algo que- fotos d'estudi per ells mateixos per Llavors la puta és cara. algo que és com que es dona per suposat de que tu pots accedir a les Home, instal·lacions que estàs pagant dins de amb una matrícula dins del de pla universitat docent pública. de puta merda que hi ha, o sigui que el pla docent és una basura, en plan que no ens Això és deixen veritat. demostrar la nostra creativitat en res i són tot powerpoints a una classe que amb cadires que semblen una cadira d'un estadi de futbol, que s'aixequen i es baixen, doncs dins d'aquesta puta merda has de deixar almenys els teus alumnes, que són una mica com nosaltres, guapos, creatius, sexis, Sí. els putos amos. Crec que Almenys encaixem a deixa'ls totes les descripcions tenir aquestes. uns recursos i uns espais per fer les nostres coses, Clar, tio. el que passa és que... I ens han deixat fins ara, d'això no em queixaré, És que- perquè quan feien videoclips ens deixaven també. Però tampoc Bueno, era massa... Però era vacío legal, legal. també. El que passa és que jo me fa ràbia que en moltes assignatures i molts de profes mos han dit comunicació visual se treu fàcil. Vosaltres el que heu de fer és projectes propis, començar-vos a moure ben prest, saber agafar contactes, fer coses, Bueno, fer perquè coses si no fas creatives, això no vas enlloc, etc. ja t'ho dic. Clar, Amb clar. el títol, bueno, et pots rentar el cul. Tu Ni això. i jo sempre hem tingut un projecte en marxa. Fos el quadrimestre que fos. Ja, Pau Bel és streamer. En Pau és streamer, en Carles, bueno, té 25 tacos, fa feina. Ui, la cara del Miquel. La cara del Carles de Jimmy. No, tu també. Tu i jo Bueno. vam tenir una època tiktokers també, que Sí, segueixin exacte. xerrant. Que no que no vam crear contingut. Bueno, He això... tingut més interacció que tu, xaval, a TikTok. Vinga. Vinga. Bueno, la qüestió és que la nostra carrera ens anima molt a fer coses externes, però tampoc ens donen la possibilitat de fer-les amb els recursos que ens pot oferir la UB. És institucional el problema?
els problemes clar. institucionals, els de falta de recursos i tal. I últimament no ens han deixat fer el podcast perquè falta molt de recursos i s'ha notat molt. Bueno, i perquè els nostres companys d'universitats, pues aquí es diu, són uns fills de puta. Estic parlant amb tu, Mireu el capítol, que segur que no l'esteu veient. No, però és veritat, perquè la gent es queixa. No, Sí, és veritat. aquests que estan reservant plató i tal. Pues tete, crea't tu un podcast, bro, si és tan fàcil. Reserva'l tu. Reserva'l tu Clar. i fes tu el teu projecte, si tant et molesta. Que varen tenir una moguda amb una companya. Uah, això el capítol aquest s'està cuinant. És literalment una tiradera constant. Varen no? tenir una moguda amb una companya I encara no ha parlat el Carles. perquè nosaltres per fer frame a frame utilitzam 3 càmeres i un plató de realització, que vol dir que fèiem realització en directe, etc. I una d'aquelles càmeres l'utilitzaven unes companyes per fer un treball. Què passa? Que ens van dir... Ambulàncies Geo. Gran treball. Gran treball. Shout out. Avui està siguent ja. Hòstia. Shout out. I varen fer... Bueno, i aquelles noies tenien sa càmera, varen fer el treball aquell i mos varen dir vosaltres graveu divendres, sabem que teniu la càmera reservada, però ens la volem quedar. I nosaltres varen dir, no, ens sap greu, tenim 3 càmeres. I vam dir, ens sap greu perquè aquí ve també on lliguem, que per això sóc presentador i lligo molt bé les coses. Lligues molt bé, tu. Per Ara què, ja no, per què volíem però les 3 càmeres? No simplement... Lligo molt bé també, sí, amb tu. Per què volíem 3 càmeres? Pues perquè hi havia 2 concursos al que ens estaven presentant també últimament de videopodcast, amb els que vam confiar plenament amb les nostres... Pues, la manera tan habilitats. bona que tenim de comunicar, la manera tan bona que tenim de gestionar xarxes i la feina que hem fet, que ens hem currat, i jo crec que ens ho mereixíem, la veritat, Però- guanyar un concurs d'aquests i almenys tenir l'oportunitat de sortir una mica de... Bueno, de que ens ho deixin una mica de peles, de poder començar a gravar a llocs millors o a la ràdio. 2 concursos, no sé si algú ens va veure, bueno, vam penjar-ho, que ens van presentar el del Loft. Gran programa. Gran Sí. Bueno, sí. Bueno, Deixem-ho gran aquí. programa. Programa pues, del Catalunya Ràdio i tal, ens vam presentar, vam sortir jo i el Miquel a xerrar, amb molt bona cara, A part aquí, molt no? bona Estàveu gent. aquí, no? Estàvem Sí, sí, aquí sí, amb sí. aquestes dues Aquí banderes mateix. del Barça i Mallorca, amb molt bona cara, Molt molt simpàtics. amables, i no vam guanyar. Ens van enviar un mail i fora. Igualment ens quedava l'esperança de guanyar, com es deia, el concurs de l'altre de la UB. Concurs de videopodcast Maria Sabater. Vale, tampoc van guanyar. Bueno, estic cridant molt, Pau. Estàs cridant molt. Sí, Pau, sí. Per què el surt de Una pla mica, el sí, Pau sí. per veure? El Pau, Pau per està què molt- surts de plano per veure birra? En Pau s'està fotent. Després surten clips a xarxes. El Pau és menor Com si d'edat fos- i no el poden veure. Clar, clar. En Pau s'acaba Pau de té 15 anys. S'acaba de fotre fafa, és el que no heu vist. Però tu imagina... El Pau és un 0-9. S'acaba de moure. Què passa? Tu imagina què passa si demà surt una foto i diu no pot ser Pau, eh? No pot ser que Vendercat, L'està liant. qui fa raps de Doraemon, s'estigui alcoholitzant. El Se li cau la vida a molta gent de El 13 Pau anys. acaba de fer un 3 en ratlla, però... Però jo no faig res, jo Respira quan pel nas. agafo la llauna surto de pla i torno... En plan, no passa res, miro la paret, torno. No. I qui sap què és una llauna? No, no. L'audiència què sap que és una llauna? Bueno, qui vol agafar-la Bueno, de la taula? perquè- Igual el Pla s'ha vist com que tenia ganes de tirar-se un pet, ha sortit així, I me l'ha ha tirat. Tiro cap aixecat. a tu. i Jo ficaria un efecte de so. No m'estic no? marejant una mica. Sí, sí. Cada vegada. Bueno, Bueno, dos sí, concursos tornem. que no hem guanyat, família. I mireu com estem. Aquí estem rebentaus, Passant calor. I passant calor. creiem que els dos concursos mereixien com a mínim una nominació més. Perquè contra qui hem perdut? No cal... Contra gent amb cognoms estranys? Sí. En un? Pots llegir-los? No els tinc a mà. Podries trobar-los? No els tinc a mà. Algú els té a mà? Però el És Love... que seria bastant bo començar a llegir el llistat de cognoms dels que ens van guanyar. Com a posada. No Com a crec. posada, era un, no? Era un aquell. Bueno, hi havia cognoms molt raros que Si hi ha algú que es diu com a posada veient el podcast, em sap greu, però el teu igual cognom ens has tret el és lloc. bastant raro. No sé, els No, nostres... però era un grup que tots tenien com un cognom peculiar que no havia escoltat mai jo. Jo crec que som un podcast que no... Bueno, que és Poc divers, poc divers i no... Poc inclusiu. Poc inclusiu, amb poca perspectiva de gènere, poca perspectiva de gènere... tot i que hem parlat de gèneres cinematogràfics bastant. Oi que sí? Sí, però... Sí, no? Bueno, No no, els altres, no sí. tenim el que demana un concurs, però No. jo penso que això ens dona força a seguir. És Per a dir, anar per libre. quan la vida et rebutja, és a dir, quan la indústria, la universitat, la indústria radiofònica ja ens està rebutjant, Hem de contestar amb un dap. ara... Res. Bueno, és que m'ha matat. M'ha matat, no he pogut ni arribar a fer-ho, tio. Jo el faig, Tu no anaves a fer-ho.
Però no... Vale. Ua, tio. Vale, Gràcies. De res. Acabem ja. Gràcies a tots per veure Frame of... sense paraules. Això. Bueno, jo em sento amb més forces de seguir i ja esteu veient com és aquest capítol. Ja estem tancant. Estem amb forces d'aquí i estem estem tancant. Estem amb ràbia, tio. Estem dient més coses que mai, avui. Anam desorganitzats, anam a matar... Anem a tope. Sí. Pedro Sánchez financia la UB. Sí, ja portem 30 minuts, Pau. Pràcticament. El Pau m'ensenya el mòbil i em diu quasi 30 minuts. Sí. Pues avui fem 3 hores, tranquil·lament. Ah, Toma, vale. ja. I els partim en diferents capítols. És que ja tenim tantes coses a xerrar Final i de tants tempor- dies sense gravar que Això m'és és com, igual. Pues quan a les sèries de cop hi havia com a l'episodi final, però era com part 1 i part 2. Pues sí, Perquè volien com condensar massa en un final. Home, portem tants capítols sense fer com si fem 2 capítols partits. Això és, Parte 1 o això és parte 2. Ho Los acabem de Juegos del decidir Hambre, ara. Los Juegos del Hambre, parte 1, la tercera. Què serà millor, I la parte 1 o la parte 2? Home, la parte 1 de moment està sent bastant Les top. segones parts mai són bones. Primer capítol de Frame d'aquesta temporada. Todo me recuerda a per, Frame. per si el voleu tornar a veure. Un framer de Harry veritat. Potter, de Deadly... Com és? De Deadly Hallows o alguna cosa així. Sí. La relíquia. Las Parte uno, Reliquias parte de la dos. Muerte. Las Reliquias de la Parte 1 Muerte. està molt bé, he de dir. A mi m'agrada, però és més èpica la 2. Comencem a parlar de seqüeles. Perfecte. Jo crec que algo més a dir de la UB. Què és una... Carles, no tu- estudieu, no estudieu, no enganyo. Nois, no estudieu. Feu-vos Mira, carpinters. Consell d'aquí. Mira, ara mateix anem a fer un experiment. Agafeu un ofici. Si podeu donar-li... Què fa el Jaume? Què és això? Producció. Ah, mira, tenim aquí Ah, uns mira, mails. tenim els Tu que ets els el- cognoms. Els puc llegir jo? A veure, si no On ens estan els anunciem... cognoms? Llegeix el text dels 3 videopodcasts i tens els guanyadors. On estan els cognoms raros? Albacete. Vale, tenim a Gisela Bascuñana Urdillo. Qui es diu així? La Gisela. Hòstia, estem fent un atac personal. No, perdó. Calvo Albacete. Tete. O sigui, em sap greu, Tete. Però algú al col·le es diu Calvo Albacete. Hombre, Iniesta i era d'Albacete la que li i cau. era calvo. Ens ha ha guanyat guanyat Andrés Iniesta. Bueno, doncs llavors no em queixo, bro. Ja està. Literalment. Galmán Vilà. Bueno, aquest encara. Com a posada Pinyol. Bueno, tio, perquè ens haurem de canviar els noms i fer-nos alguns noms més originals perquè ens han guanyat aquests, tio, no pot ser. Ainaut... Bueno, ja està. Suficient, no? Ja, pobret. ja m'he cansat. Família. Molta sort Saps què passa? Que per al vostre no ens podcast. esteu veient. Molta sort i de veritat fair play perquè ens heu guanyat, tio. Molt bé. Hauríem de canviar els cognoms, si ens volem Ens hauríem de presentar canviar de amb gènere directament. Jo crec que és el... Tu creus que si ens tornem totes framers tindrem més Avui està sent... oportunitats laborals? En Pau s'està posant Poso les mans al roig. cap, eh? T'he imaginat que S'està posant roget. tornem al setembre i És broma, tot arriba això, de veritat, la Paula Bell, Tot paròdia. La Paula Bel l'Alexi Herrera, Herrera. la Carolina Carla, la Miqueleta, o com La Miqueleta Monara. La Miquela. La Miquela. Miquela I- és un nom. Hòstia, no és molt I na bonic. Na Carlota. Miquela. La Carlota Michel, Muñoz. Em sona molt raro, La eh? Carlota Jo Muñoz. seria la Carlota o la Carla? La Carlota. La Carlota. És bastant més Carlota. Bueno, Em trenes, no? Em pega com dos. Bueno, igual. ja hem comentat doncs, lo enfadats que estem amb la vida, no? I amb tot.